hem quedat amb ganes de marro. I passarem les vacances en un hotelet sense termostato. El servei d'habitacions se'ls ha acabat la paciència perquè tot el dia estem demanant mojitos i pomadeta. Però com no fem un balconi no podrem baixar a la platgeta. Volíem anar a Mallorca, però ens han tancat la porta. Ja estem confinats fent quarantena a l'hotel. No ens deixen sortir ni per fumar ni a comprar gel. Volíem anar a Mallorca, però ens han tancat la porta. La curva a les illes fotrà un pet com una gla pels 4 estudiants que s'han pogut escapar.